Bé, moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Bé, la part que a mi em toca explicar potser és pràctica, però potser és la menys atractiva, no? Fins ara s'ha explicat el què, és a dir, quins coneixements adquirireu amb aquest màster i quines habilitats del directiu també podreu desenvolupar, i a mi em correspon explicar-vos com, de quina manera i quan es podreu fer tot això. El màster s'estructura, té una càrrega de lectiva equivalent a 60 crèdits, i aquests crèdits s'han distribuït de la següent manera. Hi ha una part important d'assignatures que són optatives, en concret hi ha 40 crèdits d'assignatures obligatòries, 4 crèdits optatius, i després hi ha l'assignatura de les pràctiques, el pràcticum, són 6 crèdits, i 6 més per al treball final del màster. Aquest treball final del màster, que us explicaré que se situarà al final de tot el programa, està pensat, està concebut per a que el directiu pugui dissenyar i pugui aplicar un projecte relacionat amb la seva tasca, amb el seu àmbit professional, i per tant que sigui una cosa molt útil perquè després ho podrà aplicar en el seu dia a dia. Aquest treball final de màster estarà tutelat per un expert i serà objecte també d'una presentació. El calendari en el qual desenvoluparem el màster començarà d'aquí no res, al març comencem d'aquest any, i finalitzarà el desembre del 2018, per tant té una durada total de 20 mesos lectius. En funció del tipus, està pensat aquest programa perquè el directiu pugui compaginar la seva feina i també l'estudi d'aquest màster. Per tant, les sessions presencials, perquè una part presencial i una altra part, uns 50 crèdits presencials i 10 crèdits que es treballaran de forma més virtual, doncs les sessions presencials que es faran aquí a l'escola, la major part, es faran en horari de divendres, matí o tarda, depenent de si és una assignatura, un taller, el que sigui, i també el dissabte. I si hi ha altres activitats que no estan tan lligades a les assignatures, sinó que són visites o altres conferències, per tant, activitats més complementàries, també molt interessants, però més complementàries, això ja es farà fora de l'horari lectiu, i això ja es concretarà més endavant. I també la part d'assignatures que es treballen de forma virtual, això es farà en una plataforma virtual. El treball final del màster, al qual em referia fa un moment, això està previst que es pugui lliurar més endavant, al final de tot el programa, per tant la data límit per lliurar-la seria el primer trimestre de l'any 2019, i això per què es fa? Es fa perquè és l'assignatura, diguem-ne, que culmina tot el màster, per tant té sentit que es faci al final, és a dir, es tracta de posar en marxa amb aquest projecte professional molt proper a l'activitat diària, es tracta de posar en pràctica tot allò que s'ha après i totes aquestes habilitats, competències que s'han adquirit al llarg del programa. Pel que fa als requisits d'accés i criteris de selecció, volia comentar simplement, tenint la informació aquí en la documentació que els hem proporcionat, simplement volia destacar que les places són limitades, només està previst que puguin cursar aquest programa 26 estudiants. Per tant, atès l'interès que ha suscitat aquesta sessió informativa, 30 estudiants. Per tant, com us deia, atès doncs, l'assistència a aquesta sessió informativa, doncs, confiem en que haurem de fer una selecció dels candidats. S'haurà de presentar una carta de motivació i un currículum, i hi haurà una comissió de selecció formada per bona part de les persones que estem en aquesta taula, i per tant doncs, caldrà passar aquesta selecció. Hi ha qüestions més de terminis, ho tenen també a la documentació, a partir d'avui s'obre el termini de preinscripció i tenen de temps per presentar la seva sol·licitud fins al mes de febrer, i es comunicarà l'admissió en el programa el dia 28 de febrer de forma individual, de forma que ja puguem començar el 16 de març, que és quan hi ha prevista la sessió inaugural. I en principi jo no explicaria res més, també quedo a la seva disposició per si tenen alguna pregunta al final d'aquesta sessió. Moltes gràcies.